Bienvenidos a Talento Ondense, el formato de entrevistas y podcast del Ayuntamiento de Onda. Hoy contamos con la participación de Enrique Saura, exfutbolista español y excapitán del Valencia Club de Fútbol, muy conocido por llevar el nombre de Onda por importantes campos durante sus más de 20 años de trayectoria futbolística. Saura dio sus primeros pases en el Club Deportivo Onda. El Valencia Club de Fútbol llamó a las puertas del ondense, que vieron en su figura una trayectoria prometedora. 10 años estuvo en las filas del equipo Che, logrando una Copa, una Recopa y una Supercopa de Europa, y figurando entre los jugadores más ilustres de la historia del club. Enrique, vas començar a jugar a futbol a una edat més avançada de lo habitual. Què te va portar a començar a jugar a futbol en 15 anys? Bueno, pues sí, la veritat que va començar molt tard i entonces vas tindre la sort de que entonces pues encara per els barris de Onda anava el senyor de la corneta, que li diem, molt bé. I entonces en un bando d'estos van dir de que l'Onda necessitava xics d'una certa edat per poder jugar en el juvenil de l'Onda. I entonces això què era? Que si tenim la sort, que entonces jo vivia en Baltasar Rull, i ahí érem, la veritat, no per tiramos flors, no? Teníem un equip que érem el millor de tot de Onda, i ens vam apuntar tots. I, clar, bueno, i què tenim que fer? Dic, bueno, vosaltres vos apunteu i si vos agarren pel juvenil, pues podreu entrar a veure a l'Onda de Baes. Entonces estava en tercera divisió. Oh. I entonces ahí es quan vaig a començar a jugar i, diguem, el primer entrenador que vas tindre va ser el que avui en dia no està amb nosaltres, Ximo l'Ermità, que crec que ha sigut la persona que més xena tret en el futbol així en Onda. I en algun moment, Enrique, vas pensar que anaves a arribar tan lluny en la teva carrera? Que va, no. Home, avui vas començar i més antes, no? Perquè antes era molt més difícil que avui en dia. No n'hi ha tant mitjos, ja veus, vas tindre que vas començar als 15 anys, quan avui en dia xiques de 5 anys ja estan jugant. I entonces, no, el vaig agarrar com una afició, vaig seguir, vas tindre que deixar els estudis, me vas ficar a treballar, i després vas seguir treballant i entonces ja va haver un moment que el futbol i el treball no podia compaginar-lo, perquè ja vas jugar uns partidets en l'Onda en tercera, en l'amateur, i no tenia temps. D'ahir me vaig eixir i vaig començar ja, diguem, la meva carrera anant al Castelló i al València. I Enrique, quan Claramunt, que tu seràs l'observador del València, te diu que vas a fitxar per València, per el València Club de Futbol, només 5 anys després d'haver començat en la teua trajectòria, què se te passa per la ment? Home, en aquell moment, la veritat, quan te ho diuen, te quedes una miqueta així a mosca, no? Perquè nosaltres entonces no teníem com ara representants ni coses d'estes. I efectivament, ja jugant en el Castellà en la segona divisió, el germà de Pepe Claramunt, que li diu Enrique Claramunt, i Vidagany jugàvem en el Castelló, els tres junts. I ell és el que em va dir, diu, escolta, el València va darrere de tu i van organitzar un partit, però tu tranquil·let, vas jugar, tal i qual, i ve el València a jugar un partit per jo poder anar a València, tinc que córrer el doble, no me digues què. I efectivament van fer el partit, van guanyar 2-1 i el segon gol el vas marcar jo. Després, quan va acabar el partit, tots me'n volien matar. Però bé, estava la cosa clara perquè el Castelló estava a dos veles i entonces me van traspassar. O sea, vamos, que va anar genial aquell partit. Sí, sí. I va ser important per a tu ser capità d'un equip com el València Club de Futbol, a més durant prou anys. Sí, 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 perquè avui en dia estem bé-lo, no? No n'hi ha molta gent que estigui 10 anys en un equip. Entonces era més fàcil perquè no n'hi havia més oportunitats d'anar a altres equips. I entonces, per el temps, em van donar la capitania, vas estar 5 anys com a capità
i clar, això per qualsevol jugador portar el braçalet, que a vegades pareix que no només és el braçalet per la foto i tal i qual, no, no, hi ha més coses, tens que defendre a nivell personal a companys, tens que parlar amb la junta directiva, amb el president, quan hi ha problemes, i entonces van decidir que fora jo el capità i des de luego per mi va ser un orgull. I un futbolista, Enrique, què sent quan alça un títol? La veritat és que aquestes coses, com qualsevol deport o en qualsevol feina, quan ho ha aconseguit, el que té que aconseguir és a nivell particular, no? És el màxim. Entonces, el màxim personalment i després l'alçar una copa és un treball de molta gent, començant. Per exemple, la gent que va veure mos entrenar, la gent que mos aplaudeix en diumenge, els entrenadors, els preparadors físics, o sea, és algo que és de tot l'equip, i entonces és impressionant, la veritat. I recordes el moment en el qual reps esa trucada de la selecció espanyola de futbol? Mira, a part d'això, sí que ho sé i me recordo molt perquè quan vaig a començar, perdona que torno una altra vegada, en 15 anys, la meva carrera va ser impressionant, o sigui, jo no m'ho creia, però com és possible? 2 anys en el Castelló, me'n vaig a la primera divisió en el València, estic en el València, me'n vaig a fer la mili i fent la mili me quiren primer per anar a les Olimpiades al Canadà, ja veus tu, fent el servei militar, que això quasi era impossible, podria dir, i me'n vaig a jugar a les Olimpiades al Canadà, torne a casa, sense vacacions, sense res, torne a entrenar, i quan es comença la temporada, pues, ja me quiten Cubala una altra vegada, me diu que quería que entrenara en la selecció, lògicament, i clar, jo una vegada entrenant a la selecció, pues, n'hi havia més opcions d'anar, no? Uh-huh. I efectivament, pues, ella me coneixia anteriorment de l'Olimpià, uh-huh, i vaig debutar en el Parc dels Príncipes en França, i bueno, portar aquest escudet ahí, això sí que és a nivell personal, que és el que puc dir. Jo podria dir moltes coses i molta gent podria dir, ah, este s'està passant, o tal, no, no, però la veritat, estàs defendent algo que tu estàs luchant dia a dia a nivell personal en el teu equip, que també porta un escut, i després te donen l'escut del teu país. Buah, això ja li deixar la vida, això ja no, ja, d'ahir per avui ja no li ha res més. Efectivament. I per supost, pues, el gol del Mundial del 82, que sent Enrique quan marca aquell gol davant de Iugoslàvia? Pues, la veritat que en un principi a mi no m'havia paregut que havia entrat el valor, perquè va ser una posició quasi impossible, a millor això ocorrís 40 vegades i només ha entrat aquesta vegada. Era un valor que se n'anava i bueno, me vas tirar, vas ficar el peu per veure que... I pum, quan vaig girar el valor jo vaig veure que va pegar en la red, però dic, ha sigut per fora. Però no, quan mal sé i ves que venen tots abraçant-nos, dic, ostres, pues sí que ha entrat. Ha sigut gol. Bueno, sí, sí. Vaja, vaja. I Enrique, hi ha moltes diferències entre el futbol que es jugava en els teus anys i l'actual, el futbol que es juga avui. Tu notes les diferències? Sí, hi ha molta diferència. L'única diferència que no ha canviat és que són 11 contra 11 i un baló. I antes només n'hi havia 3 àrbits, ara n'hi ha 5. O sigui, d'una compte, ha canviat fins a aquest sistema. Després la gent està molt millor preparada, n'hi ha més interessos, o sigui, i jo personalment el futbol que se fa avui dia no m'agrada res, perquè han ficat unes regles, per exemple, això d'agarrar el baló, que si el trau el porter o el trau el defensa, no sé, veus allí, i arriba un moment que els partits s'allarguen al 100, al 98, per què? Perquè n'hi ha molta pèrdua de valor, entonces hi ha unes coses, unes regles que han inventat que jo personalment no m'agrada. A Enrique Saura no li agrada. No m'agrada, no, a més, i després una altra, a veure, qui jugador d'Espanya o quin equip d'Espanya s'ha traure de banda millor que ningú?
que fan aixina, aquí li la tira, aquí li tira, i fan, la tira i la tira al contrari, per llevar-se el valor de damunt. O sigui, n'hi ha algunes coses que, la veritat, no és que antes era millor, però antes, per mi, era diferent. I què penses del comportament dels aficionats en l'actualitat? És cert que hi ha molts insults a jugadors o entre diferents aficionats, i com a futbolista, quan estàs en el camp, com se porten tots aquests insults i tot això? Quina opinió tens d'això? O sea, però de general o de quan jugava jo? Pues conta'm de general i quan tu jugaves. Sí, home, la veritat que l'afició, quan guanyes, és el millor que n'hi ha, ara i antes. I després, lògicament, si les coses deixen bé durant el partit, la gent reacciona de diferent manera, igual va bé que va malament, altres més, altres menys. Però sí que, per exemple, antes, ara ja s'ha jugat a un camp de futbol, per exemple, el Madrid o el Barcelona, i per circumstàncies que us diuen que si els àrbits, que la gent i no sé quantos, sabies que ahir tenies un tant per cent de possibilitats de guanyar, però, sin embargo, anés a l'altre lloc i dius, buh, així guanyem segur. O sigui, a vegades també hi ha la mentalitat del jugador, de dir, bueno, és tal i qual. I entonces, per exemple, jo a València sempre he tingut moltíssima sort en l'afició, m'ha mogut molt, no he tingut problemes, però sí que te puc dir que l'any que vam estar a punt de baixar, que ens vam escapar l'últim partit de Lliga contra el Real Madrid, que el van guanyar i havien d'esperar tres resultats més, va ocorrir i jo et dic personalment que vaig anar quasi un mes, vaig fer una plegària, diguem, a la Mare de Déu, i ahir tots els divendres anava. Enrique confiava en la Mare de Déu perquè les coses s'acabaran quadrant. Sí, perquè, o sigui, el que havia passat durant tot l'any, o sigui, en ma casa, jo l'afició de València la vull, però en tot el meu cor, perquè en mi s'ha emportat de meravella. Però te digo que este any, jo quan per el matí anava a entrenar, despenjava el telèfon de casa. I quan tornava a dinar, agarrava el telèfon i cridava a casa a la família. Què, estàs tot bé? Sí, tal i qual. Perquè quan feia l'agarraves i sempre n'hi havia gent que, sinvergüenza, ladrones, os vamos a matar. Increïble, eh? Era increïble. I anant per el carrer amb la dona i els xiquets, un parell de vegades vaig tindre que pegar mitja volta perquè se me van ficar dos o tres al costat. I ja et dic que no tinc res contra l'afició de València, però en tots els llocs n'hi ha gent que no... que potser no serien ni del València, no? Però en el futbol, per desgràcia, si guanyes, tots són bons, i si perds, tots són ruïns. No n'hi ha un baròmetre... a jugadors individuals, sí, però en línies generals, està molt el futbol avui en dia, jo no vaig a partits de primera divisió ni de segon, només vaig a Sia Onda perquè tinc el meu germà Abel ahir de president, si no jo al futbol no ho vaig. Precisament, què se sent quan el camp de futbol de la teva ciutat natal porta el teu nom, Enrique? Bueno, però la veritat, si he estat orgullós de la meva vida deportiva, avui en dia encara estic més, no? És una cosa que tinc que agrair a tot el món i principalment a l'Ajuntament d'Onda, com vos, alcaldessa, i com antes t'ha dit el meu amic i el germà Abel, que hagin pensat això, perquè la veritat, les circumstàncies de la vida te diuen unes coses, te diuen unes altres, però tot el que homenatge que te fan en vida, això és el millor que n'hi ha. Per supost. I entonces jo quan em van dir, Enrique, sense un problema, figueu, tal, tot el que vulgueu. I efectivament, avui en dia estic molt orgullós. El que passa és que molta gent li diu, jolín, estan en un campo tal i qual. Digo, no, el campo no me l'han dado porque a lo mejor yo podría plantar patatas y tomates y no me dejan. Han puesto mi nombre, el campo no es mío. Es broma, ¿no? Sí, sí, sí. I, Enrique, si no t'hagués dedicat a l'esport, què t'haguera agradat? Què t'haguera agradat fer? És que, la veritat, no ho sé. No ho sé perquè la meva vida va ser els estudis. Vaig estudiar, als 15 anys em vaig eixir de l'institut i em vaig ficar a treballar i a jugar a futbol. I llavors a mi només estava
el treball i el futbol. El treball i el futbol. Vas deixar de treballar i me vas ficar en el futbol. I després ha seguit fent la carrera, he intentat ajudar a qui ha pogut, però diguem, m'agradava algo de mecànic de cotxe, no? Però que en aquell moment, quan ho està en auge, quan està tal i qual, i després, pues, els problemes que pots tindre en casa, falta de diners i altres coses, pues, me vas dedicar al futbol, vas tindre moltíssima sort. Molt bé. I l'última pregunta, Enrique, n'hi haurà pront algun d'under en la selecció? Com veus els nostres joves futbolistes? Ojalá, es muy difícil, igual que como te he dicho antes, antes era más fácil quizás pujar amunt que hoy en día es que veus chiques de 15 años y dius, ostras, ese chicuelo es una maravilla, ese chicuelo, no sé qué, y veus en primera división que n'hi ha gent de 18 y de 19 años, pero claro, y sospe que tenen esa sort, pero es que n'hi ha X xiquets de 15 i 18 anys que podien estar en primera i per circumstàncies de la vida o perquè a este entrenador no li agrada o perquè no dicen així lo de l'equip, no estan. Però és més difícil avui en dia triomfar que per sempre en l'època meva. Pues Enrique Saura, tot un exemple de talent ondense del que estem molt orgullosos. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Hasta aquí el podcast de hoy. Muchas gracias por escucharnos. Os esperamos en las próximas entregas de Talento Ondense.